La nostra entitat en el projecte porta una mirada al mar perquè som l'únic soci dedicat al sector pesquer i sí que n'hi ha d'altres en el sector turisme, però nosaltres també portem aquesta mirada de sector turístic i pesquer, no? Amb aquesta combinació. I en el territori de la nostra entitat impulsa projectes que en diem amb triple sostenibilitat social, econòmica i ambiental. Projectes que facin un estudi de l'acidificació de l'aigua del mar, de l'augment de la temperatura, de la disminució de les costes, l'entrada de noves espècies al mar, que també la gent les conegui i siguin aptes per al consum. Life Ecodet és una oportunitat pel territori que tenim tots plegats per impulsar projectes i dinamitzar-los d'una manera eficaç i directa. Un repte, un treball en equip i una conscienciació.